El servei de rehabilitació cognitiva neix arrel d'una problemàtica que pateixen els pacients oncològics un cop han acabat els tractaments tant de quimio, de ràdio, cirurgies. Llavors, a partir de la queixa cognitiva que expressaven els pacients, vam detectar que potser era necessari engegar aquest servei de rehabilitació cognitiva. L'alteració cognitiva més expressada en aquest tipus de pacients són la falta d'atenció, la pèrdua de memòria immediata, que ve lligada amb la falta d'atenció, i un enlentiment de la velocitat de processaments i les funcions executives. Jo vaig sotmetre a un tractament amb quimioteràpia, amb pastilles, que teòricament no hi havia gaires efectes secundaris, però malauradament al cap dels primers mesos d'aquest tractament ja vaig començar a sentir que hi havia com una mena de bruma. Cada vegada perdia com la capacitat de dialogar, de transmetre informació. O sigui, va ser per mi molt curiós, perquè impossible llegir, impossible dialogar de manera coherent. Va ser dur. I van ser 9 mesos seguits i fins que el meu cos, ni llegir llibres. El servei està estructurat en 3 fases. Primer hi ha una fase d'avaluació inicial en què el pacient ve a la Fundació presencialment i li passa un test per valorar en quin moment i quina alteració cognitiva està en aquell moment. Llavors, amb aquesta avaluació inicial, el que determinem una mica és com serà la rehabilitació cognitiva de cada pacient i de forma personalitzada. Després, durant 3 mesos, el pacient, de forma autònoma i individual al domicili, fa servir un programa que se'n diu M-Line, on fa l'estimulació cognitiva durant aquests 3 mesos i jo puc veure des del meu ordinador els resultats i com va progressant el pacient. A més, se'ls envia un repte cada setmana per treballar més la part cognitiva i també s'ofereixen sessions en videotrucada de forma grupal.